Sala, senza ningú, envoltada de gent que no t'estima. Vull ser algú i no m'ho podreu impedir. D'acord, si és el que vols. Niman és el curt que Foca Films ha fet pel Julius 2013. El Julius, el concurs de curtmetratges de Vic, temàtic, que aquest any portava com a tema el conte de Charles Dickens, el conte de Nadal o dels tres fantasmes. Tenia la imatge molt clara del quadre d'Egon Schiele, el quadre de dona asseguda amb el cap recolzat sobre el genoll esquerre, un quadre del 1917. Es relacionava d'alguna manera amb la Sara, que la Sara és una companya del grup de teatre on col·laboro, i això, hi havia una semblança, i jo pensava, dic, hem d'aprofitar aquesta semblança algun dia per algun curt. I finalment, amb la idea dels tres fantasmes, donant-hi voltes, de seguida vaig veure clar que seria la història d'una ballarina a la qual se li presentaven tres fantasmes. Tres fantasmes, potser tres amigues seves, o el record d'elles, un que li evoqués el passat, un que li evoqués el present i un altre el futur. La història és totalment inventada, no s'assembla a la realitat, almenys a la realitat del quadre que està documentada. Per tant, a partir d'aquí és una fabulació sobre aquest quadre. Per això al final hi ha aquesta mena d'epíleg, de manera que tu pots creure que ha estat una imaginació, que ha estat una història real o que no. Això és totalment obert pel gaudi de l'espectador, per aquesta interacció entre el quadre o la història inacabada que deixa fils penjats perquè reculli el públic directament. Niman neix d'aquell sentiment tan profund que molts hem tingut a l'hora de plantejar-nos la feina o la vida en general, que tens un objectiu molt clar i intentes anar cap allà, i per circumstàncies de la vida, perquè o no estàs a l'alçada, o no estaves al lloc oportú, al moment oportú, o no vas tenir una sort concreta, o no vas saber aprofitar aquesta oportunitat concreta, doncs de cop i volta una cosa que veies a l'abast de la mà, que deies, ostres, em podré dedicar a això, algun dia podré fer això, de cop i volta t'adones que o t'han passat al davant, o t'ha passat l'oportunitat, o ja no hi arribaràs, o t'ha canviat la concepció del que anaves a fer i de cop i volta et trobes fent una altra cosa. Making off! En principi ho volíem fer amb humor, enfotent-nos en una mica d'això que podem haver viscut, però va acabar prenent aquesta forma una mica més terrible, més dramàtica, més punyent, que en definitiva segurament és el que el cos ens demanava, no? Però va començar sent una comèdia. La idea inicial era fer una comèdia, però no funcionava. Vam començar a reduir el que era la part còmica i es va anar transformant en una cosa més dramàtica. Fins al punt que hi va arribar un moment que era molt melodramàtica. I llavors va tocar fer al revés, buscar una mica aquest equilibri. Va començar a funcionar, crec, en el moment que hi vam afegir tocs de por, de pel·lícules de terror. Xang, xang. Acaba sent un drama que s'aprofita dels tics del cinema de terror, d'alguna manera, encara que no en cap moment és una història de por. Ui, el meu vestit és genial. Jo crec que me'l posaré un dia d'aquests per sortir de festa. Pel repartiment vam tenir el goig de col·laborar amb més gent del grup de teatre o gent que hi havia tingut alguna relació, i això va ser fantàstic perquè el guió estava escrit pensant en la majoria de la gent que va acabar sortint fent-lo. La majoria de noies en els seus respectius papers estan fent un paper que se'ls havia escrit pensant en elles, de l'estil, ostres, ells ja podia fer això, ella per l'aspecte que té podria encaixar amb això. I fins i tot a última hora se'ns va afegir el fantasma central, la Berta Baliu, que també va acabar d'encaixar en tot el conjunt. O sigui, tant l'Eli Homs com la Bet Mateu, que totes tenien ja un paper bastant marcat i vam poder coincidir les agendes de rodatge, com la Sara Serra amb el paper principal. Ja, però i juntament cosa, amb els de l'escena final, en l'Ari Colomer i en Quico, vam aconseguir un repartiment bastant rodat. Bueno... Making off! Es va gravar tot el curt en dos caps de setmana. Aquest va ser el repte més gros. Hauríem necessitat algun cap de setmana més per acabar de treure exactament el que teníem en ment i per acabar de treure suc alguns recursos que teníem. Teníem un steady, teníem una grua que no els hi vam acabar de treure el profit que li hauríem pogut treure. Per Foca Films aquest curt ha estat un dels més complexos a nivell de producció. Implicava tenir efectes especials, implicava estar molt atents al nivell de dramatisme, d'interpretació, de ritme, que tot quedés molt ajustat per no passar-nos per cap
cap banda. Hem aconseguit integrar totes les escenes escrites a dins del curt, no hem descartat res, hem retallat alguna frase, hem polit alguna repetició, alguna reiteració del concepte que hi havia, de mantenir un nivell, un ritme narratiu que no s'aturés, que quan veiessis el curt no se't fes llarg, que et donés una sensació molt repartida, allò que quedés molt quadrat, inici, desenvolupament, el nus, el desenllaç, aquestes tres parts ben dividides, i que en aquest sentit aconseguíssim una cosa molt equilibrada. Vam tenir una gran ajuda, es veu en els títols de crèdit. Vam comptar amb col·laboradors habituals de Foca Films, fins i tot amb col·laboradors d'abans que existís Foca Films, i hem tingut un equip genial de gent molt disposada, molt voluntariosa per tirar endavant aquest projecte. N'estem molt contents de la implicació general de tothom. Des dels extras fins a la gent que ens ha donat suport en la distància, o que ens ha deixat alguna peça, o que ens ha acabat d'ajustar el so, o en fi, que es dedicava simplement a seguir les nostres instruccions i a moure llums quan li demanàvem, o a cobrir, a tapar i a destapar les finestres del gimnàs, que també ens va donar la seva feina per poder gravar a plena llum del dia amb tot allò tapat per tenir una foscor gairebé absoluta. I destacar sobretot l'esforç de la gent que ens va deixar llocs on anar a gravar. Tant a la joieria d'en Mia Argentona, que ens va donar elements imprescindibles per poder acabar de quallar, de lligar tota la història, qui vulgui treballar-hi, que no dubti posar-s'hi en contacte, com el gimnàs de la Montse Vilamajor a Centelles, que ens va obrir les portes sense cap mena de problemes, i mira que no vam parar de donar-n'hi nosaltres, que si ens vam carregar un fusible, que si li vam penjar les claus en una teulada, coses d'aquelles que només passen quan estàs esgotat i fent un intensiu de dos caps de setmana. Making off! El primer dissabte vam gravar plans del primer i el tercer fantasma, juntament amb plans individuals de la Sara. El primer diumenge vam gravar més plans, si no m'equivoco, del tercer fantasma, les cordes, i això diria que va ser el primer diumenge. I després encara més plans individuals de la Sara. El segon dissabte ens vam dedicar a gravar per complet el tango, a gravar el tango amb el segon fantasma, amb la Berta, i acabar de completar plans de la Sara, els més extrems i finals, diguem. Els plans més propers, els plans amb la roba ja més estripada cap al final, la transformació d'ella amb el quadre, les fotografies amb les quals es van fer els cartells. I el segon diumenge es va fer tota la part final, que eren la primera i l'última escena, epíleg i pròleg, respectivament. L'epíleg el vam fer a Argentona, a casa d'en Mia. Allà vam gravar les noies sortint de classe. Allà vam gravar els plans de la gramola, que ens la va aconseguir en Mia, també. Són parts importants perquè allà es dona molta informació del context, es dona pistes del període. S'explica que la noia de dalt és una esquerpa, que és la nostra Scrooge particular. Un Scrooge molt especial, perquè no es penedeix de res. Al final de la història es rebota el fantasma i és quan rep la maledicció que dona la volta una mica al concepte de la fama que busca aquesta noia. I a la tarda vam anar a una classe d'un institut de GURB, on, gràcies a en Quico, en Francesc Jiménez, que ens feia el seu espectacular cameo com a professor, vam tenir accés a una aula que ens va anar genial per poder gravar els plans finals, tot el que seria el final del curt. Vull dir, vam acabar amb el principi i el final per acabar d'enllaçar tota la història. Però el curt ja parla per si sol. O sigui que anem al que ens interessa, per això som aquí, veure les preses falses. I les veurem no per l'ordre en què es van rodar, sinó per l'ordre en què apareixen al curt. Tot cortesia de Foca Films. Endavant. Sí. Collons, amb els cotxes, els gossos i els nens tocant el timbal. Però què estàs fent? Sí. Coqueta. I... acció. Clar que es foto. Ella no conta. Sí, que es posi les hores extres per comunicar-li. Que per cert, un dia s'hi va ficar els seus amics, merda. A mi se m'ha vist tot el sostén, pare. Gravant. Cap a Hau. Que per cert, ja s'hi ha de posar els seus amics influents. No va ser dir aquesta frase. Coqueta. Se ha parlat del Hotel Picasso, he perdut el camí, no. Sí? Se ha fet el Hotel Picasso. Acció. Per fi! Cap a casa!
aniré fent fins on es pugui amb la càmera. Vosaltres mai ho aneu fent i si veieu que us ho veig a mà... Ens ho vegem. Quan? Ho puc treure ja. De una en una, eh? Porquet a punt, Marc? Prova. Sí? Senyoreta, és que últimament vaig molt carregat i no sé si tindré temps. No sigui així, home. Ja m'encarregaré jo de descarregar-li el pinzim. Vale, talleu. Ha quedat fatal. Sí, va, tornem. Molt bé. Tothom apuntant a la coqueta. Se sent com una musiqueta. Vale, claquet, gravant. Bueno, quan notis el xant, et gires. Xant. Era't bé, era't bé. Càmera. So. Sí. Claqueta. Hola. Un altre cop. No he tallat ni res. Ojo. Hombre, què tal? Hola. Otra fantasma. Va, va, ja, ja. Ara, mosquejada, eh? Braços una mica endavant. Que, un moment, què vols dir? Representa que estàs caminant a les fosques. Ah. Un moment, i, eh? I acció. Ui, ai, ai. Com has anat abans? Ara, seguint-ho fent, no canviïs, segueix picant amb el dit, fes un somriure exageradament diabòlic. No en sé. No, això és molt... Aquest estàs fent ara? Aquest estàs fent ara? Ara mira't a tu al mirall. Tu t'obrir els ulls. Por ahí. Croqueta! Croqueta... Podem tirar la morena, si voleu. Què passa? Tindrà barra. Croqueta... L'Eli ho marca, l'Eli ho marca. És aquest vivo, vale? Un, dos, ja. Sofres tu, eh? Va, eh? Davant. Un, dos, ja. Un somriure, no? Anem a l'hora. No, o sigui, ara anàveu bastant igual. Sí, però ho deixem. Ep. En aquest moment. Ves cap al fum. Patins, Sara. Podeu tornar a ficar la música i dir claqueta i acció i aquestes coses? Vale. Bé, i ara ensuma. Que l'ensumi. Qui no l'ensumo, eh? Però a mi no se m'està veient, no? A mi no se m'està ensumant. A mi no se m'està ensumant. A mi se m'està veient ara, perquè jo estava així perquè m'he empanat, però vaig tenir. L'orella. Hòstia. No la facin. Vale, concentració, silenci, claqueta, punt. Tallem. Vale, talleu. Què tal? Era de... I... Acció. Si és el que vols. Sí? Sí. Un somriure sonar, ara. Merda, no sé riure.
Com ho faig? Pensa és que el meu riure és insonor. Així? Sí. I què vaig? Aguanta. Brava! La veu, Ravi? Una mica els peus de l'Eli. Vale. O sigui, la deixes anar, la deixaràs anar, eh? Sí, sí. Me la canto. Vale, fes la coqueta. Som-hi? Va. Sí. Vinga, va. A punt. Un, dos. Hi ha algú que il·lumina la corda i no surt jo, ara. Està empesa cap aquí, eh? No. Vale. Així t'he d'ajuda, Lídia? No. Vale. Càmera, gravant. I endavant. D'acord, si és el que vols. Perdó, ara m'has sortit. Si és el que vols. Ai, merda, és que què et sembla? Ara que el torni? Sí. Vale. Xiquet. Ai, un moment. Ja t'entenc, eh? Ara has anat tard. Acció! Sara! No, ho haurem de fer més ràpid. Doncs quan digui acció... Quan digui acció, tota l'hora. Abans de dir axara, vine tota l'hora. Tota l'hora. I acció! Doncs a mi mola. Està superbé. És una obra. No. Sí. Claquet? Què? Perdó. Però no miro aquí, no. Perdó. Coqueta. I acció. Fixeu-vos en que l'obra està inacabada. No sé fer-ho. Fixeu-vos que l'obra està inacabada. Dos, tres, i acció. Fixeu-vos amb la llum del quadre. Com surt de la figura. Memòries de llei, t'aprèn el guió de memòria. Tallem? Com a... Dona, hòstia. Quants ara en sortirem, eh? La llum et canvia molt. Va, això. Tot el punt, alumnes estudiants, dins de classe, sobrevant. Sobrevant. Coqueta. I fins aquí. Moltes gràcies per la paciència i gràcies a tothom qui ha col·laborat en el curt, també els que no surten reflexats en el vídeo perquè estaven al darrere les càmeres o perquè van treballar en postproducció. Tota la gent ha fet una feina increïble. Estem molt agraïts a tothom amb el temps rècord, a més, en què vam treballar per poder entregar el curt a temps. I en els títols de crèdit surten tots, o sigui que mireu-los, aplaudiu-los i gràcies a tothom. Ja ho sabeu, fem el que fem, no som ningú. Niemand! Hey.